Benvinguts a l'Escola de CASP. Us acollim a l'escola novament, però aquest any d'una manera especial. El Covid no ha permès que vingueu, que ens visiteu, que conegueu, que retrobeu l'escola, però farem el possible perquè retrobeu aquells espais que tant us van acompanyar, on vau viure tantes experiències. Això és el que pretenem fer-vos en aquesta petita visita a l'Escola de CASP. Endavant! Comencem la visita a l'escola. Actualment l'escola de CASP té 3 edificis. Aquí alguns de vosaltres, a la planta baixa, hi vau fer el preu. Després, potser recordareu, aquí teníem la seu d'Intermón. L'escola de CASP començava amb els nens de primer, de primària, però des del 2014 tenim els nens des d'infantil, és a dir, els nens de 3, 4 i 5 anys. L'etapa més important d'un alumne és la dels més petitons, creiem que l'havíem de tenir, que formava part del nostre projecte educatiu. El model de l'horitzó més. El procés de creixement d'un infant, el procés d'aprendre a llegir i escriure, s'inicia en aquest moment. Altres elements importants d'aquesta etapa és tot el treball per racons, el treball de construir una comunitat d'infants que se senten protagonistes del seu aprenentatge. I un altre element clau d'aquesta etapa educativa és el guanyar, el créixer en autonomia. Ara estem a l'edifici de Llúria 19. Quan alguns de vosaltres estàveu a l'escola, això no era escola. Aquí hi havia un edifici de veïns, on en la primera planta, durant uns quants anys, hi vam tenir el COU. En aquests moments, tot l'edifici és d'aquest primer a quart de primària. Una etapa que també segueix el model pedagògic de l'horitzó més i una etapa en la qual destaca i iniciem tot el treball col·laboratiu entre els alumnes. Ja no parlem de treball en equip, parlem de treball cooperatiu, en el qual cadascú aporta aquelles competències que té, aquelles que són millors per avançar. Treballem també per projectes, a partir de situacions de la seva vida. Els continguts estan inclosos en aquests projectes. Estem davant d'un element emblemàtic d'aquesta escola, les fonts del pati. Aquestes fonts que l'any 2006, amb motiu del 125 aniversari, van ser restaurades. Ara, com veieu, aquest any tenen una característica. Amb el tema del Covid estan inutilitzades. Expliquen els viejos del lugar que aquí, quan els alumnes abans sortien al pati, tots molt disciplinats, no tant com ara, feien una fila i quan passaven pel costat de la font s'aturaven a veure. Només en aquell moment podien veure i continuaven el seu camí. Estem a la primera planta de l'edifici de CASP 25. En aquests moments aquí tenim el batxillerat. Aquesta és una planta amb molta història. Per exemple, fins als anys 80 hi havia tota una sèrie d'animals dissecats, animals diversos. D'aquesta col·lecció d'animals, que molts potser recordareu perquè estaven aquí i alguns m'han dit a mi vegades que impressionava molt passar per aquests espais, va anar a parar al Col·legi de Sant Ignasi. I una altra part, la dels ocells, es va conservar aquí fins fa 3 o 4 anys i els vam tenir dalt a la cinquena planta. També en aquesta planta alguns hi tindreu un record especial perquè era la planta on es cursava el batxillerat nocturn. Alumnes que després d'un dia de feina, un dia d'estar en el món laboral, venien a partir de les 6 de la tarda fins a les 10 de la nit per adquirir aquests coneixements del batxillerat que els permetien després anar més endavant. Molts de vosaltres sempre expliqueu que en aquestes aules havíeu tingut aquesta oportunitat d'anar endavant vosaltres com a persones i com a professionals. Som a l'actual Sala Segarra, que porta el nom d'un insigne antic alumne, Josep Maria de Segarra. Però aquesta sala, que ara és la sala d'actes més gran, d'unes 350 persones, aquesta sala no sempre ha tingut aquest ús. Això era la capella de l'escola. Aquesta era la capella central, aquí dalt aquí hi havia l'altar, en uns moments on la missa es feia d'una manera molt diferent amb ara, amb l'altar, amb el sacerdot que ara a la paret, etc. Estem a la capella de Sant Francesc Xavier. Aquesta capella ja fa anys que hi és, però al voltant del 2005 es va restaurar. El Carles Francesc va dissenyar aquesta capella que veiem aquí en aquests moments, amb aquest disseny tan especial, que va ser tan ben valorada que l'any 2006 va guanyar el Premi FAT de Disseny de Barcelona. Quan els antics alumnes visitaven l'escola, en anys anteriors hi vivia el Raimon, aquest era l'espai on el Raimon els esperava. I el Raimon explicava amb tot detall què significa cada element d'aquesta capella. Era un lloc especialment volgut per ell. Cada dimecres, a primera hora del matí, a 8:45 del matí, ell celebrava l'Eucaristia per tots aquells alumnes que hi volien participar. En aquesta sisena planta tenim els de primer de l'ESO actualment. Aquests alumnes que inicien aquesta etapa, una etapa també renovada, una etapa en la qual posem en marxa totes les seves competències d'aprenentatge. El que és important és tot allò que puguin aprendre lligat a la seva experiència personal. Abans, molts recordareu, eren les aules de primer i de segon. Aquest espai és la biblioteca Arrupe. Molts de vosaltres el recordareu com el Saló Verd.
aquell espai, en els anys 60, 70, un espai que era l'espai dels alumnes. Aquí s'hi projectaven pel·lícules de cinema, s'hi feien reunions, s'hi feien trobades. I aquest any, aquesta biblioteca s'ha reconvertit, com molts espais de l'escola. Ara aquesta és una aula. Tota l'escola aquest any està fent reconvertint-se i adaptant-se a la nova situació. Aquest menjador està remodelat l'any 2014, en els mateixos espais on hi havia, a casa que hem engrandit. Cada any ens reuníem, tots els antics alumnes, per celebrar les promocions, aquelles promocions que eren homenatjades, per celebrar el seu sopar. Aquest any això no podrà ser, però confiem en que el proper any ja pugui tornar a ser aquest espai, un espai de trobada, de compartir aquest sopar amb la il·lusió de cada any. I aquí acabem la visita a l'escola. Us hem volgut ensenyar aquells espais més significatius que hem cregut que us poden recordar els vostres temps a l'escola, però també us hem volgut compartir tot allò que tenim de nou, des dels espais que hem renovat fins al nostre projecte educatiu, que evidentment ha evolucionat i que està en procés de transformació. Esperem que hàgiu gaudit d'aquesta petita estona i esperem poder-vos obrir les portes de CASP tan aviat com sigui possible. Ara no és possible, però segur que molt aviat ho serà. Moltes gràcies i ens veiem.